En la prehistòria coneixeu projectes com el de Cap d'Herbaria 2, Cova 127, de la qual ens estan aportant moltes dades com per aproximar-nos a aquesta etapa de la història de Formentera. Per tant, és un plaer ser la ponent d'aquest període perquè, com us dic, podrem treure moltes coses. Només coneixent allò que tenim, ho podem estimar, ho podem veure amb uns altres ulls. Per tant, és important fer divulgació i, per tant, les conferències emmarcades en aquest curs estan destinades a tot tipus de públic.